I en particular... O ja de jo te sentia l'hora de... Això és una cosa molt... I això tan meravellós que és? Això és un coixí embatumat. Un coixí embatumat, però no és per seure. No, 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 no. És ara per Nadal, hem aprofitat per fer-lo. I que és una receta que ja sabíeu a quines convents? És una receta molt antiga. I aquesta receta, sobretot, la feien la gent del centre de Palma. Venia a cercar-los a les festes més puntuals. Les noces, batejos, comunions... Els grans aconteixements. Sí, i ara per Nadal també. I el feien a quines convents? El feien a quines convents. Hem intentat conservar, sí, han recollit un poc les... les recetes i m'he intentat conservar-ho. Jo em sap greu que ja heu de comptar tant de temps. No, i pesa. Perquè no l'anem a tastar amb en Tomeu. En sort dos Tomeus. En sort dos Tomeus, i no. Si la superiora ho diu, ho haurem de creure. Molt bé, molt bé. Fantàstiques. Up, up, l'haig de Tomeu, perquè aquí venen moltes ratllades. No tots ja han tastat les sopes, eh? Ja heu menjat les sopes, eh? Sí, però han deixat una greixonereta per sopar. Oh, que bé! I què mord d'ulls, ara? Un coixí, per la vostra comoditat. És preciós, és impactant, aquest pastís, eh? Aquest pastís tenia fama dins el centre de Palma. Sí, això era un pastís que se consumia a totes les grans celebracions de les cases senyorials. I bé, també se preparava aquí, o preparaven els cuiners que tenien a les cases, o les monges d'aquí eren unes grans especialistes en aquest pastís. I això la Catalina diu que mos ha fet aquest. Hem intentat fer-lo com el feien ells, ara... Crec que sí, que mos ha sortit. Guapo mos ja ha sortit. Guapo, graciós. Bo, no ho sé, sí. No ho sabrem ara, perquè aquí tenim eines, Toni. Ja sabien nosaltres on anàvem. Vinga, Tomeu, perquè vosaltres en feis en el font, també, no? Sí, nosaltres també el feim. Vinga, tu te'l coneixes de prop, sap per on l'has de tallar. Billy, clicky, maca, is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. Això són festes. Això són festes, això són festes. A mi que m'encanta el merengue. Ah, sí? Ara és un plaer poder-ho tastar amb altres. Sí, i poder-ho tastar aquí, sobretot. I de molts anys. Molts anys. Amén, en vida de tots. Això és mel, eh? Mel, molts anys en vida de tots. Salut. To say Merry Christmas to you.